Bona tarda a totes i a tots. Comencem el que seria la primera jornada d'intercooperació que vam pensar dintre d'aquestes jornades professionals, perquè dintre del que és l'edició de la Terrassa Cooperativa d'aquest any, que és la sisena edició, volíem contractar tot un seguit de temes bastant importants doncs, per encarar aquesta crisi, i una de les eines o dels punts claus més forts que vam trobar era que calia com enfortir el teixit empresarial, les empreses i les entitats. I en aquest sentit, doncs, volíem això reconvertir com aquests reptes en oportunitats. I les jornades professionals anaven enfocades en aquesta línia i la sessió d'avui tenia a veure en que cooperatives de llarga trajectòria poguéssim doncs, treure'n de la seva experiència a través d'una conversa com ha anat i veure si podíem doncs, trobar recursos i eines per compartir. Llavors, només dir-vos que durant la sessió, totes i tots, tenim el micro apagat. És una cosa tècnica que fem perquè el so vagi millor. Llavors, que si qualsevol persona vol intervenir, només cal que aixequi la mà perquè són poques o si no es pot utilitzar el chat. I llavors, doncs, dir-vos que a final de tot de la sessió passarem una enquesta de valoració que ens va molt bé que la respongueu perquè així anem millorant amb totes les edicions. I aquesta sessió la dinamitza l'APCOP, que és la cooperativa doncs, que ens ajuda a que aquestes jornades professionals tinguin doncs, una dinàmica que ens ajudi també a que totes i tots en puguem treure prou suc. Ja us deixo amb la Guernica i que vagi de gust la sessió. Gràcies a totes. Bona tarda, Mireia. Bona tarda a totes. Gràcies. Jo us faig una molt, molt breu presentació de les quatre convidades i convidats que tenim aquesta tarda. La idea d'avui no és que elles ens facin cap classe magistral, tampoc que ens expliquin què fan a les seves cooperatives, perquè ja ho veureu que són ben conegudes per tothom, sinó sobretot que ens expliquin una mica els intríngulis, no? Les qüestions més de com afronten els seus reptes, com estan abordant qüestions de participació, de gestió econòmica, de gestió financera i de més. Hem anat recollint també preguntes que la gent que us heu anat inscrivint els hi heu fet i, per tant, les anirem llançant. La idea és que puguem tenir una conversa i que qualsevol de vosaltres, en qualsevol moment, pugui aixecar la maneta i poder contrastar les idees. D'acord? Doncs ho farem en català, tot i que un dels convidats que tenim és l'Ander Etxebarria, que és del País Basc, que és el responsable de l'àrea de difusió cooperativa de la Corporació Mondragón, però ell diu que entén perfectament el català, que el parla prou bé. L'únic és que ell s'expressa en castellà doncs per parlar, perquè està més còmode. Tenim en Carles Barberà, que és el responsable de Comptabilitat i Finances de Som Energia, sí, espero dir-ho bé. En Pau Moragas, que és el responsable de producció de camp i molí d'oli de l'Olivera. I la Maravilla Rojo, la Mavi, que és presidenta de la cooperativa Bacus. D'acord? Tots ells també representen, diguéssim, responsabilitats en diferents àrees de les diferents cooperatives, que són cooperatives grans, amb molta trajectòria, que han viscut, diguéssim, moltes vicissituds i, per tant, que en saben de tots colors. No? Avui es tracta d'aprofitar-les al màxim, de treure'ls-hi el màxim de suc, no? i que puguem formular aquelles qüestions que ens assemblin, diguéssim, que ens són més útils per les nostres entitats d'economia social i solidària. D'acord? Doncs així jo, si us sembla, començo amb una de les primeres preguntes que formulaven les persones que es van apuntar i que és oberta, per tant, qualsevol de les quatre la podeu respondre, que és una pregunta així molt general, però que diu: com ho heu fet per arribar a créixer tant? No? Segurament cadascú té trajectòries diferents, però així, com per encetar, així, com qui no vol la cosa. Qui li vingui de gust començar pot
pot fer-ho. Si voleu, començo. Perfecte, Mavi. Algú té que començar. A veure, Abacus és una cooperativa que té 52 anys. Va néixer l'any 1968. Evidentment, el món d'avui no té res a veure pràcticament amb el món de l'any 68, però té alguns elements en comú i crec que responen en part a la pregunta que ens estàs fent. Abacus va néixer per una vocació col·lectiva, perquè un grup de persones, que eren pares, mares, mestres i l'associació Rosa Sensat, es van juntar per proveir de productes i serveis en el món educatiu que contribuïssin a la transformació pedagògica del moment. Volien participar a la renovació pedagògica. Explico això perquè aquesta idea d'un col·lectiu que s'associa de manera innovadora en forma de cooperativa i no com una distribuïdora i que ho fa amb un propòsit, amb un objectiu que és contribuir a la renovació pedagògica, avui, quan ja som 1 milió de socis de consum i pràcticament 550 sòcies i socis de treball, podem dir que seguim partint de que som una comunitat i que tenim un propòsit que és promoure un consum educatiu i cultural que sigui sostenible, responsable i cooperatiu. Jo crec que la vocació de comunitat i de ser col·lectiu i el mantenir un propòsit però adequat i amb les eines de cada moment han estat claus. Però hi ha dos elements més que em voldria afegir. I és que per aconseguir impacte econòmic i social conjuntament, que és una de les qüestions que a les cooperatives ens sembla que és fonamental, hem de tenir molt clar, primer, el rigor en la gestió i que la gestió no perdi mai la base dels valors que li donen raó de ser. Per tant, gestionar des dels valors, en el nostre cas diem que gestionem des de la confiança i que la confiança ha estat un dels valors que ens ha mantingut durant tota la nostra trajectòria, és, entre altres coses, fruit d'un model de governança que ha combinat el rigor de la gestió amb una governança molt particular, però crec que molt important, que és capaç d'organitzar els socis de consum i els socis de treball i que ho fa amb una assemblea, amb un consell rector, amb unes comissions delegades i amb un comitè de direcció que, evidentment, dona comptes al consell rector, però que el model de governança està molt clar en el que és l'àmbit de gestió i l'àmbit corporatiu. Bueno, podria seguir, però em quedaré potser aquí, si voleu. Només dir una altra cosa. Per què s'ha fet gran? No? No ens queda més remei que ser grans. Primer, perquè tenim ambició col·lectiva, perquè volem anar més enllà, perquè el cooperativisme i la referència d'una gestió amb valors sigui evident, sigui clara, però a més perquè volem generar riquesa per distribuir-la i perquè som conscients de que en el món que vivim, si no tenim una massa crítica i una certa dimensió, probablement, per lo menys en el nostre sector, seria molt difícil ser-hi. Així que aquesta voluntat d'ampliar la comunitat a la que pertanyem, aquesta vocació de fer de referència i d'ampliar l'element cooperatiu, crec que són elements que ens incentiven, ens estimulen a mantenir el rigor. I encara faria una última consideració, que és si portem 53 anys pràcticament de vida, a més de rigor, valor, confiança i una governança ben definida, té molt que veure el sentit de la continuïtat. És a dir, la cooperativa ha tingut moments molt bons i moments més difícils, però el compartir la propietat i el compartir el projecte, sabem que el que hem de fer és gestionar amb rigor avui
per tenir capacitat de continuar demà. I ho dic avui en un moment ben difícil, però que aquesta visió global i de sentit col·lectiu i de continuïtat em sembla que són una de les bases per poder-se fer grans sense perdre en cap moment l'esperit, els valors i el sentit de propòsit que va donar origen a la cooperativa. Gràcies, Mavi. No sé, Ander, Pau, Carles, voleu dir-hi la vostra? Sí, si voleu, segueixo jo. I tant. Ara escoltaven a la Mavi i m'agrada, primer de tot, donar-vos les gràcies perquè com a Som Energia, la veritat és que ens afalaga que ens poseu al costat d'unes cooperatives amb un trajecte molt més llarg que el nostre, que encara, mira, el mes que ve farem 10 anys, no? Per tant, els trajectes, evidentment, són molt diferents. Però ara escoltaran a la Mavi i amb unes idees molt clares de que hem de ser grans perquè, bueno, el mercat, en el món que vivim, doncs, en els nous sectors en els que estem, doncs, moltes vegades el volum, al final, econòmicament té importància. I en el nostre cas, Som Energia, doncs no som una excepció, és igual, però encara estem en una fase encara que a nivell de la pròpia cooperativa es posa en dubte o si més no, no es sap exactament fins a quin punt hem d'apostar pel creixement. En tot cas, sigui de, si es creixi més o es creixi menys, el que està clar és que has de mantenir uns nivells de qualitat. Llavors, deia això del creixement perquè Som Energia va començar com un moviment social, una mica com el que comentava ara la Mavi, i després va venir l'activitat econòmica al darrere. I, per tant, el tema del creixement sempre ha sigut una cosa com que ha vingut conseqüència de, no? I de fet, no hem fet mai encara doncs, accions comercials directes, no? Ha sigut com molt comptar amb el boc orella de les persones, dels socis... Llavors, tot això fa que quan ens pregunteu ostres, com heu fet per créixer tant? Doncs costa una mica de respondre des de la perspectiva de Som Energia, no? Jo crec que, bàsicament, és que estàvem allà en el moment indicat. Doncs aquesta és una de les qüestions. Vam ser la primera cooperativa comercialitzadora d'energia elèctrica d'Espanya i això vulguis que no, ser el primer amb algú sempre et dona un avantatge, no? I després, bueno, entenc que, evidentment, ho hem gestionat bé, no? Les decisions que s'han pres a nivell de negoci, doncs entenc que s'han pres bé, si no, no hauríem arribat fins on som ara, però, bueno, que hi ha moltes coses afegides, no? Que no és només en el nostre cas, parlo, com dic, que no és una fórmula de la Coca-Cola, diguéssim, no? Gràcies, Carles. Clar, en el cas de Som Energia i de Bacus, sou cooperatives de consum i de treball i, per tant, teniu una base social molt gran. La de Bacus és gegant, diguéssim. Però en el, Carles, en el cas de l'Olivera i de les diferents cooperatives que composen el Grupo Mondragón, que també té la seva particularitat. Clar, vosaltres sou cooperatives de treball, bàsicament, no? En el vostre cas, aquesta trajectòria, com us heu fet per mantenir-vos? Pau, si vols, tu mateix. I deixa'm sí, parlar. Gràcies. M'uneixo als agraïments també de Som Energia de poder estar aquí. Per nosaltres sempre ens agrada, des de l'Olivera, no? Participar en aquests fòrums i ens fa molta il·lusió que des dels ajuntaments també s'estimulin aquests espais. I molt contents d'estar doncs, amb les altres cooperatives històriques, no? Que, de les que també ens emmirallem. És molt interessant el que heu dit els dos prèviament. És a dir, jo diria que una cooperativa sí que comença com amb un somni, no? Un model de societat, un model de relacions humanes o un model també d'una gestió econòmica al servei també de les aspiracions, de projectes de vida. Jo crec que aquest ADN és molt valuós. El repte, jo diria, per durar en aquest somni, no? Perquè el repte és com durem amb els somnis, no? Personals o col·lectius. És a dir, com ho fem possible perquè això sigui
viable econòmicament, humanament, no? I en el nostre cas, jo diria que som una experiència relativament petita, hem anat creixent, però penseu que nosaltres fem tot el cicle de la cadena de producció, nosaltres estem en l'àmbit més de l'agricultura i l'elaboració d'aliments, de vins i olis en concret, llavors fem tot el cicle i això fa que el creixement és un creixement molt marcat per una certa limitació física, vull dir, construeixes tot l'itinerari, no? I acabes creant una marca i això és un procés molt lent. Penseu que les marques de referències d'aliments, de vins, olis del món, moltes tenen més de 100 anys. No? Llavors, el repte en el nostre cas és de dir com establim uns criteris de funcionament molt clars, molt nítids i que tot l'equip ens alineem per respectar-los. No? Llavors, com paral·lelament a això, que seria igual a qualsevol empresa agroalimentària, tenim un somni cooperatiu. Això, el repte és, jo diria que la gestió en l'àmbit de les cooperatives, i la Mavi ho ha dit, de dir que sempre hi ha moments de tot, és com tens persones que lideren aquest procés sabent, jo diria que és una gestió que viu sempre en una certa tensió entre aquest somni i la realitat que es va imposant, les persones que estan tirant-ho endavant, els conflictes, les dificultats, perquè tenir un somni és molt bonic, però alhora és un gran repte i crea tensions, diguem-ne. Tu sempre estàs en la tensió de dir de com ho fas per fer viable econòmicament un projecte i complir certes normes i alhora ser fidel a aquesta aspiració de fons que tens. No? I en aquest sentit, jo diria que sí que són importants l'ètica en el lideratge, uns certs valors profuns que ajuden a combinar, jo diria, les empreses socials, perquè nosaltres, a més, treballem amb persones amb risc d'exclusió social. Jo dic a vegades que som empreses híbrides, que sempre estàs entre l'eficiència econòmica i la inclusió d'aquelles persones que el sistema deixa a banda perquè no són eficients i tu has de fer la quadratura del cercle. No? Llavors, en aquest sentit, per durar en el temps, has de tenir equips que vulguin viure com en aquesta tensió permanent i alhora fer tot plegat que sigui viable. No? Nosaltres fem un vi que es diu Tossudes, un femení plural, i crec que una part de durar és una certa tossuderia de fer possible el somni. No? Gràcies, Pau. Ander. Gràcies per la invitació. És un plaer estar aquí. Estic parlant del municipi de Mondragón, de la seu central de Mondragón. Y el Grupo Mondragón, nosotros somos 96 cooperativas que están en el País Vasco. Muchas de esas cooperativas tienen empresas en el extranjero, 141 filiales que no son cooperativas y en total somos unas 81.000 personas. Una de esas cooperativas, de las 96, es el centro corporativo del que yo soy miembro, soy socio. ¿Sabéis cuántas personas trabajamos en el centro corporativo para dar servicio a las 81.000 personas? Solamente 60 personas. En el centro corporativo trabajamos 60 personas. ¿Por qué? Porque el grupo está compuesto por cooperativas autónomas. Nosotros somos algo así como unas empresas que son amigas y están juntas porque quieren, porque les va mejor y les va a ir mejor. Cooperativas autónomas. Pues bien, si entráis en nuestra página web, también tengo un documento que puedo compartir. Ahí vienen nuestros principios. Nosotros tenemos 10 principios cooperativos y hay otro principio que no está escrito, que es la eficiencia empresarial. Tenemos que ganar dinero. Nosotros somos empresas que estamos compitiendo en el mundo y si queremos sobrevivir, tenemos que ganar dinero. Y si ganamos más dinero, mejor, porque así tendremos más para redistribuir. Y desde el principio, nuestra gente lo que hacía con el dinero era, bueno, una parte para los trabajadores, pero la mayor parte del resultado neto positivo era para reinvertir. Porque tenían como objetivo, y hoy en día también es así, y está escrito en nuestra misión, mejorar la sociedad. Y ese mejorar la sociedad, desde la práctica, hay una forma posible de hacerlo, y es creando puestos de trabajo. Pues bien, esa es la misión de Mondragón, eso es lo que quiere hacer Mondragón ahora,
lo viene haciendo años y lo quiere seguir haciendo durante muchos años, crear puestos de trabajo de calidad. De manera que, bueno, pues vamos a ir creciendo. Gracias, Ander. En vuestro caso, bueno, es un caso como bastante particular en el sentido de que, ¿no?, seguramente el crear un grupo cooperativo ya es una estrategia de intercooperación, de crecimiento, ¿no? Carles, no, deies tu, bueno, a la setmana sí, encara ens plantegem si hem de seguir creixent o no. En tot cas, també, no, em consta que teniu estratègies, diguéssim, de cooperació amb altres cooperatives de consum que et permeten fer aquest tipus de creixement orgànic, no? Una de les preguntes que també feien, no, les persones que s'havien registrat era, val, i com ens ho fem quan el tamany comença a ser ja molt gran per vetllar per la participació interna de persones treballadores, de persones consumidores, de les diferents representants de les cooperatives sòcies del grup, si és, no, en el cas de Mondragón. Com ens ho fem, no? Quines són les claus que estructuren la participació a dins de les vostres entitats per, diguéssim, per poder diguéssim, seguir alimentant aquesta característica tan particular, no?, que tenim les cooperatives, que és la governança interna des de la participació. No sé si en el cas de... Com que acaba de parlar l'Ander, voldria compartir una expressió del padre Arizmendi Arrieta, fundador de Mondragón, que s'està a punt de fer sant, que a mi personalment m'estimula molt i sempre la comparteixo a la cooperativa, no? Una de les frases d'aquest home tan visionari és que ell diu que el projecte cooperatiu ens convoca a una obra col·lectiva, que és el que em sembla que estem dient tots, no? Busquem algo més que un negoci personal, que un projecte, no, és una obra col·lectiva. Però lliga a cada persona d'aquest col·lectiu, la lliga a la responsabilitat de fer possible que aquesta obra col·lectiva sigui efectiva. Aleshores, dic això perquè, tot i que és una obra col·lectiva, el compromís individual és imprescindible i ens lliga a cadascú, perquè quan es fa un procés de creixement pot haver-hi un petit perill, diríem, que jo crec que es pot salvar perfectament, però de pensar que els qui treballen són treballadors i els que dirigeixen són els directors i aleshores la governança no quedi clara. Jo crec que és molt important que la governança quedi clara, i més en una cooperativa com la nostra, que imagineu-vos que el nostre consell rector és la meitat socis de consum i la meitat socis de treball, però sempre presidim els consumidors. I tenim un consell social, i tenim un consell de consumidors, i tenim comissions delegades, i totes les òrgans societaris són mixtes, consumidors i treballadors. Bueno, el repte permanent és que cada persona que hi participa de la cooperativa, i especialment els socis de treball, no només se sentin partícips perquè són part del col·lectiu, sinó que efectivament siguin conscients de que la seva participació, no només ideològica, sinó sobretot efectiva, és la que fa possible el projecte col·lectiu. I per cuidar això, jo crec que les eines que avui tenim són diferents d'altres moments. No sé, doncs, per exemple, ara, en pleno coronavirus, hem tingut que substituir les reunions de centre i les reunions i les assemblees presencials, com heu fet tots, doncs, per Zooms com aquest, on, per cert, en aquest període de confinament, doncs, 2.500 connexions han hagut per més de 15 reunions que hem fet a la xarxa. Per què? Per explicar els comptes, per explicar el per què es prenien determinades situacions, per explicar el dia a dia de la cooperativa. És a dir, la transparència té que veure també amb les eines. És evident que una intranet potent és molt important perquè és la manera
de poder explicar el dia a dia també i que tothom tingui informació, i és respecte als consumidors, a més de la web, que és imprescindible, doncs és que em deien l'altre dia, i ho dic perquè em sembla molt important, que hem enviat quasi 1.800.000 mails en aquest període del confinament. No? Per què? Doncs per explicar el què, com estem, i seguir implicant a la gent en el projecte col·lectiu. Així que la participació sí que exigeix transparència, exigeix eines per fer-la possible, però exigeix confiança també. Sense confiança, sense la confiança dels uns amb els altres, és molt difícil construir una aura col·lectiva. I per això, quan et vas fent més gran, que vol dir que no, l'assemblea és una assemblea de delegats, que a més els sistemes de participació tenen que respectar els models de governança, doncs hem de ser molt conscients de que cadascú té un paper i aquest paper és essencial, i hem d'estar predisposats a tenir tota la informació que necessitem per poder no només conèixer, sinó també comprendre quina és les raons i la marxa del nostre projecte. Gràcies, Mavi. No sé si per similitud, en el cas de Som Energia, vosaltres teniu també una estructuració molt particular de la participació, no? Potser ens la podeu compartir, no? De com ens ho fem per vetllar per la participació sense, a mesura que anem creixent, sense renunciar sí. a un bon govern. Sí, nosaltres som una cooperativa de consum. Llavors, la participació a nivell de socis, des dels inicis, es va vehicular, per una banda, amb aquells socis més actius a través dels grups locals, que són socis que per territoris s'organitzen i de forma voluntària donen a conèixer la cooperativa. De la cooperativa i més coses, no? El que és el model energètic que nosaltres proposem i tot d'accions derivades de tot això. No? Llavors, els grups locals sempre se'ls ha donat un pes especial perquè són aquells socis més actius que palpen més la realitat de la cooperativa i que ens ajuden a marcar el rumb. No? Hi ha molts socis de consum que, per desgràcia, no, igual no els acabes d'enganxar i simplement s'ha fet soci perquè volia contractar la llum, però no en saps mai res d'aquella persona. No? Llavors, el que estem intentant a Som Energia és intentar, d'alguna manera, que el fet de que gràcies a la comercialització tenim tantes persones sòcies, fer aquesta pedagogia d'explicar no? que som membres d'una cooperativa i què suposa això i què els permet fer això, no? Creiem que un dels pilars per potenciar la participació, a part de, evidentment, tot el tema tècnic de plataformes, vots electrònics, coses d'aquest tipus, una cosa molt important per potenciar la participació, la democràcia interna, és l'educació. No? D'alguna manera, l'educació, la informació, no? Com més educats i informats tinguin els nostres socis, més s'empoderaran per poder ells participar i dir-hi la seva. No? I per això ara estem encetant una nova eina, que és com l'aula popular, en diem, de Som Energia, perquè a l'hora de prendre decisions, els nostres socis puguin participar quan prenem decisions referents al mercat elèctric, que és un mercat bastant complex, puguin arribar a conèixer o sobre la governança de la cooperativa, que tinguin clar com funciona la nostra governança. Llavors, la part de formació, fins ara no hi havíem entrat, però sí que ens adonem que la participació l'hem de potenciar, està clar, però a més hem d'intentar que sigui de qualitat, no? I amb coneixement de causa. Gràcies, Carles. Pau, jo no sé si en el vostre cas, que no, entenc que una part important de l'equip de treball, no? Sou persones, diguéssim, que alhora esteu al servei de la cooperativa i alhora al servei de bona part de les treballadores mateixes, no?
Com us ho feu respecte a la participació i a garantir aquest apropiament per part de tothom? Sí, és un gran tema, no? Els intervenents d'abans, la MAVI, Som Energia, ja heu dit una mica de la importància de l'educació. El primer tema a l'hora de participar en una organització econòmica, jo diria que és que estem poc educats en aquesta dinàmica. I això és per nosaltres a l'hora d'incorporar persones, sòcies, treballadores, t'adones que és un model econòmic diferent al predominant i això... Si volem treballar en aquesta línia, hem d'entendre que haurem de fer pedagogia i és un tema que haurem d'intervenir. Nosaltres, treballar la participació, hem de dir que ens han ajudat des de fora, cooperatives en concret que es dediquen a el que és la governança, que es parlava ara, no? Que et fa tenir una mirada externa a la teva pròpia organització i plantejar-te en base als valors que vols com et vas estructurant. En el cas nostre, la participació, com es treballa bé, primer de tot, intentar tenir una mirada compartida sobre què és la participació. És com sobre una cooperativa. A vegades diem, nosaltres agafes 10 persones i els preguntes què és una cooperativa, cadascú potser et farà una definició molt personal, no? El primer repte que tenim és alinear-nos una mica en què vol dir la participació en el cas teu. En el nostre cas és una cooperativa de treball que fa un procés productiu determinat. I en aquest sentit nosaltres hem anat veient que hem de separar clarament el que és una organització, com deien abans l'Ander, de dir que ha de ser eficient econòmicament. Això implica una organització segons, no, entre cometes, unes certes jerarquies, ja sé que és una paraula que no ens agrada, però ha d'haver-hi una certa jerarquia de funcionament, d'organització, i alhora, que seria una mica el que fem, no? El que fem s'ha d'organitzar molt bé perquè funcioni, diguem-ne. I l'altre, el com ho fem, no? El com ho fem sí que en el nostre món té uns matisos molt, molt concrets, que són els que estem parlant, no? I a vegades, els propis membres hi ha moments de la nostra vida laboral i cooperativa que estem executant, diguem-ne, que tenim, nosaltres diem, una gorra, som una gorra de treballador, dintre d'una pròpia jerarquia d'organització que nosaltres mateixos hem decidit, però en alguns moments som els propietaris d'aquesta cooperativa que estem decidint sobre l'estratègia i sobre les línies, sobre com volem que sigui, no? Llavors, per nosaltres és molt important intentar entendre que la participació no és el mateix participar quan ets soci treballador en el marc del treball, de l'organització del treball i d'aquesta organització que ha de ser eficient, o quan ets el soci que està decidint estratègicament com vols que funcioni la teva cooperativa. Aquesta dualitat, podríem dir, jo crec que nosaltres el repte és treballar-ho bé perquè no confonem que participar, per exemple, és prendre part en totes les decisions tècniques que s'han de fer per fer avançat el teu procés productiu. I això que sembla algo molt evident, en la pràctica sovint podem arribar a barrejar o que un treballador digui, ostres, és que jo no participo perquè no estic decidint no sé quins tipus de vins hem de fer, no? I llavors això crea, sobretot nosaltres que tenim el somni, com dèiem al principi, de fer una organització inclusiva, això és una, jo diria, és una tensió diària com ho podem resoldre. Paral·lelament, sí que en el nostre cas, i per exemple treballem amb alguna cooperativa que ens ajuda, és la participació en la gestió econòmica. És molt important. Per una banda, nosaltres hem creat un model més en xarxa, no? Una cooperativa que té grups més o menys autònoms que tenen una certa autonomia de gestió, i la participació també es fa molt evident quan implica la dimensió econòmica d'allò que estan fent. Això obliga, no, a adaptar l'organització a nivell de comptabilitat, de comptes, de que la gent siguem conscients quin impacte econòmic tenen les nostres decisions, però sí que veiem que participació, quan incloiem aquesta dimensió econòmica de les nostres decisions, és molt més, podríem dir, és molt més sòlida, no? Gràcies, Pau. Ander, bien, com una organització tan gran? Primero, ya que me había mencionado a Dimendiarrieta y las frases que él utilizaba, dejadme terminar la respuesta anterior con dos frases de Dimendiarrieta. Una decía,
no en solitario, sino en solidario. Y decía también, buscamos hacer no personas ricas, sino sociedades ricas. Bueno, y ahora voy con la pregunta de ahora. A ver si puedo compartir un PowerPoint. ¿Se ve? ¿Veis el esquema? Sí, perfecto. Bien. Bueno, muchos ya conoceréis, y yo creo que lo que ha mencionado Mavi de Consejo Social, comisiones delegadas, bueno, lo voy a explicar aquí. Voy a explicar sobre todo, quiero llegar al Consejo Social, para el tema de la participación, el tema de la comunicación. Esto es un esquema de lo que son nuestras cooperativas, que son todas son cooperativas de trabajo asociado, algunas además tienen consumidores, usuarios, la mayoría son simplemente cooperativas de trabajo asociado, tienen su asamblea general donde participan todos los socios y socias, se reúne una vez al año, mínimamente una vez al año, así no se puede gestionar una cooperativa si es que somos muchos, y en Mondragón tenemos cooperativas con 1.900 socios de trabajo, de manera que esa asamblea general tiene que decidir quién de entre esos asociados va a llevar las riendas de la cooperativa. Se vota y salen elegidas una serie de personas que van a constituir el Consejo Rector. Ese Consejo Rector está compuesto por personas que no son especialistas en gestión, así que estas personas, a pesar de recibir formación, que les damos formación, dicen, hombre, pues yo no me siento capacitado para llevar el timón de la empresa. Así que el Consejo Rector elige a un director, directora general. Y ese director, directora general, elige a su equipo, a los diferentes directores. Además, a partir de 100 trabajadores, la ley, aquí es la Ley de Cooperativas del País Vasco, obliga a que exista una comisión de vigilancia. Y en las cooperativas de Mondragón, la ley dice que puede existir el órgano que se llama Consejo Social, y en el Grupo Mondragón obligamos a que a partir de 100 trabajadores haya un Consejo Social. ¿Qué es el Consejo Social? Es un órgano de comunicación. Si veis, aquí hay una línea, que es una línea continua, esto representa jerarquía, representa poder, y en cambio esta otra línea representa comunicación, o queremos representar comunicación con esta otra línea. El Consejo Social se elige de una manera diferente a cómo se elige el Consejo Rector. En el Consejo Rector la circunscripción es única, es decir, yo tengo la lista de todos los socios, socias de la cooperativa y de ahí sale el Consejo Rector. Puede ser que tengamos cuatro plantas y resulte que todos los miembros del Consejo Rector trabajan en una de ellas. Hombre, eso no está muy bien de cara a la comunicación. En el caso del Consejo Rector, votamos en cada planta o en cada sección o en cada departamento. Así que cuando la cooperativa va creciendo y tiene más departamentos o tiene más factorías, está asegurado que va a haber representante del Consejo Social en aquel lugar. Y ese Consejo Social hace dos reuniones al mes. Una reunión, todos los miembros del Consejo Social con el presidente, presidenta, director, directora general. Y ahí se enteran cada mes de cómo va la empresa. Y la segunda reunión es cada miembro del Consejo Social con la gente de su departamento, su sección, su factoría. Y en esa reunión que llamamos consejillo, pequeño Consejo Social, consejillo, esa persona, ese miembro del Consejo Social, explica la situación de la empresa cada mes y al final de la reunión pregunta a su gente cuáles son los problemas, cuáles son las inquietudes, cuáles son las quejas, los recoge, todos los miembros del Consejo Social en sus respectivos departamentos recogen esas quejas, esas inquietudes, las trasladan al presidente, presidenta, director, directora y el siguiente mes tienen la respuesta. Esa es la base de que las cosas funcionen bien o relativamente bien. Ese es el modelo que llevamos aplicando prácticamente desde la creación de la primera cooperativa a finales o a mediados de los años 50. Ander, mira, Arnau, que es uno de los participantes, tenía así una pregunta. Yo creo que también relacionado con lo que has contado justo antes, a nivel de cómo es el Grupo Mondragón, el crecimiento y las cooperativas que forman parte. Arnau, si vols, formula tu mateix la pregunta. Bona tarda a Arratsaldeon, oi, que és Arratsaldeon? La tarda. Molt bé. Ser modus. Ja està, aquí s'acaba el meu euskera bàsic.
Bueno, és una pregunta que crec que va per les cooperatives grosses, perquè jo penso que sou un model digne d'estudiar i de seguir els vostres processos. Per mi, en molts moments, és per treure's el barret, però sí que el repte, quan els números són tan grossos, una de les preguntes que se m'acudeixen és, per exemple, no, de les 141 filials, moltes d'elles a l'estranger, doncs com es fa perquè no hi hagi vulneració dels drets laborals, per exemple, en aquestes empreses? O com es fa per, si existeix la possibilitat i la voluntat dels treballadors i treballadores d'aquestes empreses, doncs com es fa si volen cooperativitzar la seva activitat i d'alguna manera es volen integrar al grup Mondragón o a Mondragón Corporación Cooperativa, si contempleu aquestes opcions, perquè al final també per mi és una grandesa exportar, no, de la vall de Rasate, no, de poder ajudar a la cooperativització d'altres comarques arreu de, ja no només de l'Estat, sinó arreu del món. Bueno, és una de les coses que quan són aquests números, aquests volums tan grans, doncs em plantejo, no? Gràcies, mil esquer. Molt bé, Arnau. Bien, pregunta delicada. Nosotros somos 96 cooperativas, estamos aquí y las plantas que tenemos en el mundo no son cooperativas. Esa es una contradicción. Si vamos a nuestros principios que he mencionado antes, los principios están aquí, la realidad está aquí. Entre lo que somos y lo que queremos ser, hay un gap, hay un diferencial, hay muchísimas contradicciones y esa es una. Bien, hemos intentado solventar esa contradicción. La primera vez que vamos fuera es en el año 89, nos vamos a México. ¿Por qué? Porque nuestro cliente nos dice, oye, vosotros sois proveedores míos, si queréis seguir siendo proveedores míos, tenéis que poneros allá donde está mi planta de ensamblaje, que es en Querétaro, México. Bueno, pues ahí vamos. Muchas de nuestras empresas son así de componentes de grandes multinacionales, así que tenemos que ir donde van ellos. Una vez de que ponemos en marcha esa empresa no cooperativa, les planteamos a los potenciales socios la posibilidad de ser socio. Y les decimos, bueno, si sois socios, socias, no vais a trabajar 8 horas o 9 horas en la máquina, vais a tener un tiempo para leer documentos, para tomar decisiones. Algunas decisiones no son populares, son difíciles, pero os vamos a formar y para comenzar como socio vais a poner dinero, vais a poner 5.000 euros. ¿Cómo? ¿Que hay que poner dinero para trabajar? No, thank you, no, gracias. Hay un impedimento que es cultural en muchos lugares del mundo. En otros lugares del mundo el problema es legal. No hay ley de cooperativas. En China tienes que ir de la mano de una empresa de allí, una joint venture. Bueno, pero imaginemos que hubiera, esto lo hemos intentado seriamente en México y en Brasil, y no pudo ser. Imaginemos que en Francia, una de nuestras filiales, pues allí la ley posibilita hacer cooperativas, e imaginemos que hay un entorno de trabajadores que culturalmente están a favor de ser propietarios de su propia empresa. Bueno, ¿cómo lo haríamos? Vamos un día a la empresa de ahí a Francia y les decimos, oye, ¿qué tal si os convertís en cooperativa? Pues ya no empezaríamos bien, porque nuestras cooperativas han empezado de abajo arriba y esto sería de arriba abajo. Bueno, pero si dejáramos eso al margen, ¿tendría sentido que nosotros les dijéramos a los trabajadores y trabajadoras que tenemos allí, oye, vais a ser cooperativa, ponéis tanto dinero, la maquinaria, el know-how, la lista de clientes vuestro, y ahora sois competencia nuestra? No tiene sentido. ¿Qué podríamos hacer? Y lo hemos hecho en el Estado español. Lo hemos hecho en Euskadi y lo hemos hecho en Galicia. Hemos convertido algunas de nuestras filiales en cooperativas mixtas, 49% en manos de los trabajadores de esa empresa, 51% en manos de la cooperativa matriz. En Galicia hubo que cambiar la ley de cooperativas. Hubo que cambiar la ley de cooperativas. En Euskadi no, pero también fue muy complicado. Entre otras cuestiones, tienes que convencer a los sindicatos que tienen que desaparecer. Es decir, es complicadísimo.
estamos orgullosos de haber convertido, pues no sé si son tres, cuatro, cinco empresas en cooperativas y sumarlas al grupo como cooperativas. Ahora bien, la misión de Mondragón podría ser, pero no es cooperativizar el mundo. La misión de Mondragón es cooperativizar nuestro entorno, que es donde podemos tener impacto, que de hecho lo tenemos, y mejorar la sociedad donde estamos. ¿Qué es lo que hacemos con la gente de fuera? Hombre, pues si crees que Mondragón te puede servir de ayuda, de inspiración, ven aquí que abrimos las puertas de casa y te explicamos lo que somos. Y de alguna manera te ayudamos a sacar, inspirándote y explicándote, a sacar tu proyecto adelante. Eso es lo que hacemos con el mundo, porque la cantidad de personas que quieren conocer, quieren iniciar algo en el mundo es grandísima, ¿eh? En Mondragón recibimos pues casi 2.000 personas cada año. No ahora con la pandemia, pero antes de la pandemia unas 2.000 personas al año. Entonces, la misión de Mondragón es nosotros aquí y tú, pues hazlo en tu tierra, hazlo en tu región y nosotros, bueno, pues te apoyaremos de alguna manera. Pero cada uno que lo haga en su región, nosotros aquí, que es donde podemos tener impacto. Me preguntabas también si desde aquí, desde la central, desde donde estoy hablando, yo soy miembro socio de la central, que es una de las cooperativas de las 96 que conforman el Grupo Mondragón, si monitorizamos a nuestras empresas, a nuestras factorías en el mundo. No lo hacemos. Somos 60 personas, tenemos una serie de funciones y esa función no la tenemos, no monitorizamos tampoco si están cumpliendo con las pautas que tenemos medioambientales, de prevención de riesgos, de igualdad de género, etcétera. No las monitorizamos. Podría ser, pero no las monitorizamos. Hay una serie de directrices que, bueno, queda al amparo de cada cooperativa cumplirlas, que creemos que las cumplen. Garnica, m'agradaria afegir una cosa. Puc tirar un moment enrere? Sí. Gràcies. És que, com estàvem parlant de la participació i de la governança, i el Pau ha fet referència a les dificultats evidents que a vegades hi ha en distingir el paper dels diferents òrgans de governança, jo volia explicar un moment, per si no queda clar, la diferència que hi ha entre el Consell Rector i el Consell Social, perquè a vegades tendim a confondre la funció d'aquests dos òrgans, no? En el cas d'Abacus, el Consell Social és escollit pel 100% de les persones sòcies de treball, que, per cert, es tenen que presentar. Jo no tinc això, prefereixo sense imatge. Dic, la gent es presenta per ser membre del Consell Social i tota la cooperativa, tots els socis de treball els escolleixen. No els socis consumidors, sinó els socis de treball. El Consell Social és el que vella, diríem, segueix, vincula el conjunt de la cooperativa amb el clima laboral, la situació laboral, l'eficiència de la manera de treballar. I no només hi ha el Consell Social, sinó també més ampli, perquè cada centre de treball té una persona delegada, que és el que diem el Consell Social ampli. És a dir, tot això per a què? Per aconseguir el màxim de participants de Som Energia i de l'Olivera també necessitem aquesta informació. Però el Consell Social té aquesta funció, que per cert, la presidenta del Consell Social, perquè és una dona, participa del Consell Rector sense vot, però ve i participa i fa un informe de lo que ha passat al Consell Social al nostre Consell Rector. El Consell Rector, com he dit abans, són el 50% consumidores i el 50% socis de treball. I sempre presideix una persona, en aquest cas jo soc consumidora, jo no soc una professional de la cooperativa. I la funció bàsica del Consell Rector és vetllar per la bona gestió i per la continuïtat del projecte cooperatiu. Per tant, el Consell Rector pren decisions de caràcter global. No és el lloc on te discuteix si una persona és idònia per ser cap de votació. La veieu tallada? Sí. O no soc jo? Sí. Frozen.
Està... no està a ciutat, la Mavi, i s'ha quedat així. Mentre es reconnecta, diu l'Arnau que té una altra pregunta per la Mavi. Ens esperem això, que es reconnecti. Amb la intervenció de l'Ander, s'obrien com, per mi, dos fils, no?, de conversa. Un és això que deia l'Ander de la gestió de les contradiccions, sobretot quan vas creixent, no? I aquí, no sé, a Somanasia o a l'Olivera, com, no? Com us ho, si és que en teniu i com les entomeu, això per una banda. I després un altre fil de conversa que lliga amb una pregunta que us havien formulat i és com es genera el compromís de les sòcies treballadores i de les treballadores no sòcies amb la cooperativa, que això potser en Pau també apuntava algunes coses, no? Carles o Pau? Però jo crec que hi ha un tema que també ha sortit una mica, però que crec que hem de tenir en compte que jo crec que el que construeix més la cooperativa de manera més sòlida, per una banda, és tenir clar que cadascú, el que construeix nosaltres sempre, el que fa més cooperativa és que cadascú fem la nostra feina, la feina que tenim encomanada, el millor possible, de la manera més professional, no? Perquè en els col·lectius a vegades tenim tendència sempre a opinar de la feina dels altres o de l'organització, invertir molt temps analitzant l'organització i a vegades oblidem, diguem-ne, quin és l'encàrrec que jo tinc en el marc de la meva organització. I entendre que jo faci molt bé allò que tinc encomanat és el primer pas, s'ha apuntat abans, perquè la cooperativa sigui viable. A partir d'aquí sí que és veritat que hem de construir aquells espais, o sigui, que la gent fa pedagogia perquè entenguem que una empresa cooperativa és una empresa on és possible parlar de tot, d'aquestes contradiccions que deia l'Ander d'entre el somni i la realitat, i que és una empresa que vol viure com amb aquests espais de reflexió, de debat, i que això és possible, però hem d'entendre que això és possible en una escala de temps de mig termini, que s'activin debats, que es discuteixin, que s'arribi a conclusions, doncs pren el seu temps. I avui en dia, en aquesta civilització que vivim, que tot ho volem per ja, decisions que ja tinguin un impacte ràpid, és difícil que la gent sigui pacient, jo crec, amb la nostra pròpia organització. I això ens obliga a una certa com disciplina, no? Jo crec que, per exemple, nosaltres, per posar un exemple, estem en el món rural i en el món periurbà. Tenim dos grups de treball, doncs clar, les retribucions fins ara que hem decidit són les mateixes en un entorn i un altre. Clar, hi ha un debat important perquè el cost de la vida en un món com Barcelona és molt més alt que en un entorn rural, no? Què hem de fer? Ens hem de donar retribucions diferents? Bueno, doncs jo crec que podia ser just que fossin diferents. El repte és que la gent entengui que dius, bueno, obrim el debat, ens donem un temps, hi ha una gent de la cooperativa que es prendrà el temps per intentar valorar aquesta situació i hi haurà una resposta i que potser m'agradarà o potser no. Jo crec que som empreses en què hem de tenir una certa paciència i alhora, no, confiança, no, el que s'ha dit abans també, no? Però sí que som empreses en el que és possible discutir de tot o de pràcticament tot, no? Perquè una pregunta així concreta per al cas de l'Olivera, les persones treballadores, entenc que amb discapacitat, sí, o amb diversitat funcional, també participen de processos de debat o de reflexió o no, en el vostre cas? És una bona observació. Nosaltres és un tema que sempre hem tingut. En l'inici de la cooperativa volíem que ells fossin parts i poguessin esdevenir socis, si així ho volen. De fet, algunes de les persones amb risc d'exclusió passen a ser sòcies o ho són ja, de fet, no? Jo crec que també això mereix un procés molt adaptat perquè com a principi, diguem-ne, inspiracional, està molt bé. El que hem de buscar eines, què vol dir la participació concreta de persones amb diversitat funcional a la teva cooperativa. Jo diria que estem a nivell de principis, ho tenim tots d'acord, el que jo crec que hem de trobar eines concretes per cada diversitat funcional perquè realment tu facis que aquesta participació no sigui simbòlica, sinó que sigui real, no? I en alguns casos ja estem aplicant eines, doncs,
de seguiment individualitzat, de relació amb l'equip de treball, de participació en reunions, però és cert que encara hem de caminar molt a buscar les eines específiques, no? Carles, abans de donar-te pas, et sembla si li donem la re-benvinguda a la Mavi? Que... Perdoneu, no sé què m'ha passat, no sé si m'he quedat a mitges parlant, però bueno. Mavi, com que estaves també amb la paraula agafada, l'Arnau tenia una pregunta per tu. I després li passem la paraula al Carles. Com vulgueu. Bé, bona tarda, Mavi. Els elogis els teniu en tant que cooperatives grosses i que les coses us rullen, sobretot vosaltres, les grosses, diguéssim, a Bacus i que sou referents del cooperativisme català i basc, en el cas de Mondragón. Per tant, vaig una mica a ser una mica quisquilloso o punyent, no? Hem de patir sempre, eh? Bueno, és que... Com som els cooperativistes? O sigui, la reflexió és que és un cas que ens hem trobat en el municipi on jo visc, que compaginar la necessitat de seguir fent viable un negoci com a Bacus amb l'interès i la cura de la comunitat que marca el setè principi cooperatiu. I ho dic en el cas, per exemple, del que ha passat al nostre municipi. Només hi ha una llibreria, per desgràcia, a tot el municipi, que bona part de la facturació la feia durant l'època de matriculacions escolars, fins que doncs, fa un parell o tres d'anys a Bacus es va instal·lar relativament a prop i va començar a oferir aquest servei a les escoles. Llavors, clar, el tema és que a Bacus ja és un projecte viable que va tirant i que ha d'anar fent feina, no? I com evitar que un projecte cooperatiu d'aquest tipus, que en teoria doncs, ha de vetllar, entre altres coses, per l'interès per la comunitat, no desajusti la comunitat municipal, en aquest cas, de petit empresariat cultural, no? Com podem intentar doncs que les contradiccions aquestes de les que parlàvem fa una estona fossin les mínimes, no? I en aquest cas, doncs, bueno, era una mica aquesta reflexió, no? Com fer doncs, que el cooperativisme gros no desajusti el petit empresariat popular, que no pot ser cooperativa perquè no hi ha prou llocs de treball, ni dos, com per fer una cooperativa, no? No sé si és més una pregunta, sí, una reflexió... Sí. Bueno. Jo t'agraeixo la reflexió perquè, a més, crec que és un tema que sempre cal pensar, no? Mira, nosaltres formem part del gremi de llibreters, entre altres coses perquè nosaltres som llibreters i tenim persones que són llibreteres i som comerç de proximitat. Aleshores, a mi em preocupa que el fet de ser una cooperativa que està en 33 localitats i té 48 establiments, puguem pensar que com és gran ja no té raó de ser que existeixi. És a dir, seria aquesta la contradicció, no? No, nosaltres som comerç de proximitat, estem compromesos amb el territori on estem, som part del gremi de llibreters i, per tant, treballem sempre, formem part de totes les entitats ara a Terrassa participem a tot, ara que estem a Terrassa. És a dir, la nostra vocació i la nostra voluntat és fer comunitat. I, evidentment, el cas que tu expliques, que no sé quin és exactament, perquè, evidentment, no és la meva responsabilitat, però dir-te que sempre intentem veure si podem fer alguna cosa conjuntament, ho hem fet amb algunes localitats, no? I que normalment és una feina de dos parts. És a dir, nosaltres hem d'analitzar si és oportú instal·lar-se en un territori, en una localitat, perquè hi ha demanda, perquè la gent ens ho suggerit,
per una sèrie de raons, i també el petit comerciant o llibreter té que veure com evoluciona o com modifica la seva manera de fer per poder ser viable. El que tu dius, i és veritat, hem de buscar la màxima coordinació, la màxima, però quina és la resposta? Que aleshores decidim no instal·lar-nos en cap lloc perquè en tots llocs hi ha algun petit que potser li quedarà afectat el fet de que Abaco s'instal·li. Nosaltres oferim coordinació, oferim la possibilitat de treballar junts. A vegades ha sigut possible, altres no ha estat possible, però tenim, jo crec, l'obligació de generar comunitat, però també de seguir fent el que nosaltres sabem fer, que és distribuir productes de qualitat i amb la major sostenibilitat possible vinculats a l'educació i la cultura. Aleshores, no és fàcil el que tu planteges, però evidentment nosaltres tenim la voluntat i tot l'interès en que allò que fem ho fem de la millor manera possible, encara que a vegades no sigui l'òptima, perquè segons com portéssim aquesta qüestió que tu dius, pràcticament no podríem instal·lar-nos en cap barri, en cap lloc, perquè sempre hi ha algú que és més petit. I a mi em preocupa molt que encara hi hagin persones que es pensin que el fet de ser una cooperativa que té establiments és que és una multinacional o és que és gran. No, no, és que nosaltres som llibreters i som botiga de proximitat i som persones d'un col·lectiu implicat en el territori. I ho volem fer. I aleshores, en aquest equilibri, hem de buscar tots com anem ajustant-nos o canviant algunes coses per fer-les possibles. Perquè això li passa a Bacus, li passa a Soma Energia o li pot passar a l'Olivera o a qualsevol cooperativa o a qualsevol empresa. Aleshores, hem de buscar la manera de poder anar junts de la millor manera possible. No és fàcil el que tu planteges, soc conscient, soc molt conscient, però jo crec que amb la major comprensió i carinyo i rigor possible hem de poder-lo abordar en cada circumstància, que no són iguals en un lloc o en un altre. Gràcies, Mavi. Gràcies, Arnau. Carles, tens la possibilitat o bé de seguir el fil aquest de les contradiccions, no? I de les dificultats de quan un és gran també, com seguir o com no renunciar a determinats valors, pràctiques o governances, o bé això que plantejaven, no? De, bueno, i com ens seguim treballant el compromís de les sòcies treballadores i de les treballadores no sòcies. No, les dues. El tema de les contradiccions, no sé qui ho comentava abans, no? Les cooperatives són fruit d'això, d'un somni, d'un projecte comú, no? que tenim ganes de tirar endavant i la cooperativa és l'eina. No? Però clar, què passa? Que aquest somni, els inicis potser és compartit o no, perquè al final el somni cadascú té el seu. A mesura que aquest somni es va transformant en una realitat i xoca a la vegada amb l'entorn, i l'activitat ha de seguir, és quan es comencen a generar doncs, aquestes contradiccions o simplement banys de realitat, no? Que dius, ostres, aquell somni que jo tenia m'adono que no és possible, no? Perquè simplement la realitat et diu que no pots anar més enllà, pel que sigui. A vegades hi ha coses que no es poden anar més enllà i s'han de reconduir, no? Que prendre aquestes decisions, per començar, és bàsic que tothom tingui aquesta informació, perquè si algú es queda amb la idea de que volia anar allà, si no li arriba la informació de que allà no es pot perquè hi ha una paret, perquè el que sigui, i hem de fer un canvi de direcció, que aquesta informació ha de ser compartida. Si no, ja es poden generar frustracions o d'alguna manera, decepcions, no? Dir, ostres, jo pensava que anàvem cap aquí i no hi hem anat, no? Llavors, bueno, totes aquestes contradiccions o canvis de rumb que a vegades tenen que prendre les cooperatives, nosaltres, per exemple, ara penso en un procés que vam fer fa uns anys, o que doncs, vam fer un procés on un dels motius pels que es va generar va ser justament amb el que us comentava abans del creixement. Hi havia qui posava en dubte que en el moment inicial, quan va néixer Som Energia, doncs,
bueno, no es pensava en gran, per dir d'una manera, i quan ja érem doncs, més de 5.000 contractes, hi havia qui posava en dubte, o, bueno, o si més no, el seu projecte anava cap a una altra direcció. I vam acabar fent tot un procés amb la participació de diferents socis dels grups locals, dels consells rectors, per debatre altres temes que hi havia en el calaix, però un dels més importants era aquest, el tema del creixement, no? I en aquell moment, doncs, bueno, al final es va decidir que no, que seguíem, que no, o sigui, no posàvem barreres al creixement, no és que l'impulséssim, però tampoc hi posàvem barreres, no? Era una situació molt, molt radical aquella, però era un posicionament, no? I com aquest, clar, en la cooperativa hi ha moltes maneres de pensar i aquesta contínua reflexió està bé qui sigui, perquè al final és el que ens retorna en aquell somni inicial, en aquell desig que teníem en uns inicis, i al final està bé, no?, que hi hagi aquesta crítica o simplement reflexió contínua, sempre i quan el sapiguem gestionar i no sigui un fre pel dia a dia, per seguir endavant, no? Perquè aquesta contínua reflexió alhora no sigui, doncs això, una llosa que no et deixi tirar endavant, no? Això en quant a les contradiccions. I el tema de la participació dels socis, Som Energia, bueno, en el cas dels socis consumidors, doncs ja ho he comentat abans, doncs tenim eines participatives online i intentem de fer doncs, jornades de presentació, tot el tema de la formació, que també us he comentat abans. Però llavors hi ha una altra part, que és la part dels treballadors. Nosaltres Som Energia, no som cooperativa, o sigui, és cooperativa de socis de consumidors només, no som socis treballadors, però la veritat és que fins ara tots els consells rectors ens han permès en el grup de treballadors funcionar d'una forma molt autoorganitzada, bastant equivalent a un funcionament cooperatiu, no? I nosaltres, mirant-me el grup de treballadors com si fóssim una petita cooperativa dins la cooperativa, doncs sí que hem viscut un procés en què vam començar doncs, fent les reunions, que estàvem tots al voltant d'una taula i la informació es traspassava ràpidament, es prenien les decisions de forma consensuada, però et vas fent gran, et vas fent gran, intentes mantenir aquest sistema de funcionament, però quan ja ets, ara que ja som 90 treballadors, t'adones que és un tap funcionar d'aquesta forma, no? I aquí el gran canvi de funcionament, que crec que ja s'ha dit abans aquí, és la confiança, o sigui, el saber delegar i saber que hi ha persones que tenen responsabilitats que faran aquella funció que tu els hi has delegat, que el grup de persones has delegat i que aquelles persones doncs, tiraran endavant i ho faran tan bé com sàpiguen. I aquest pas realment és complicat, no? Perquè sí que hi ha moments en què et sembla que, ostres, perquè tu no estàs participant d'allò, la cooperativa és menys participativa o hi ha menys democràcia. I no, al final hi ha un punt en què has de ser resolutiu i perquè si no és impossible avançar. Vull dir, en un projecte que cada cop és més gran i que cada cop hi ha més coses, és bàsic tots aquests processos de decisió anar-los escalant i que hi hagi doncs, cadascú al seu nivell la presa de decisions i de delegar confiances. Gràcies, Carles. Jo vaig llançant les preguntes que hem anat recollint, però de veritat que qualsevol que tingueu ganes d'intervenir, aixequeu la mà o digueu-nos-ho pel xat. Així que segueixo. Recuperant una mica aquesta, no, aquesta pregunta que llançava l'Arnau de Carabacus, però compartint-ho amb totes, algú també ens deia... Com podem arribar a les entitats d'economia social i solidària a les empreses privades, a les entitats mercantils d'un determinat territori o ciutat per poder col·laborar, establir sinergies, fins i tot rebre ajuts o patrocinis, no? Teniu experiències amb això, vosaltres? En col·laborar directament amb empreses mercantils i amb el teixit més... local, no cooperatiu o no d'economia solidària?
Nosaltres que venim del món rural, el món rural te n'adones que les categories a vegades que fem servir més en l'àmbit urbà es trenquen bastant, no? Nosaltres tenim una experiència interessant de dir de preparar lots de Nadal, regals d'empresa, i sempre hem dit que són lots amb valors, amb valor social, perquè estem proposant diferents empreses d'inclusió social que fan aliments, productes galetes, els arrugats, els vins, diferents les marmelades dels espigoladors, d'Imperfect, vull dir, diferents empreses socials, però alhora també considerem, no volem que la societat, o sigui, volem tenir una visió més global o interrelacionada, que socials només som les empreses socials, per dir alguna cosa. Un formatger que està al Pirineu, fent formatge, encara que sigui una SL o una petita emprenedor, també és social, perquè està jugant un paper important. A vegades una petita empresa familiar que manté una tradició antiga d'un nucli, doncs també és social, perquè després manté un negoci familiar, manté una xarxa de relacions humanes i econòmiques que si no es perden, no? Al final, intentar també fugir d'aquestes divisions que fem on social només som les empreses socials, no socials, podem ser tots, diguem-ne, no? Les empreses, entre cometes, de diferent tamany, també han de posar-se aquestes preguntes. En aquest sentit, per nosaltres, l'experiència d'aquests lots de Nadal, que és una manera molt concreta de visibilitzar, diguem-ne, la diversitat de propostes que hi ha en aquests aliments, en valors que diem, ens ha ajudat molt. Això, per una banda, com a proposta en concreta de col·laboració, també tenim diferents grups i plataformes on participem. Nosaltres hem creat un grup que es diu Bogadors, de diferents empreses socials en l'àmbit de l'alimentació. Després, també, com a empresa de vins, doncs estem a la denominació d'origen, a la Junta del Consell Rector de la denominació d'origen, Costers del Segre. Després estem al clúster de l'oli de Catalunya. Vull dir, entendre que tu tens una identitat social i cooperativa, però alhora estàs en un teixit del que has de formar part i de que t'has d'interrelacionar, no? I jo penso que aquesta visió més transversal d'allò que fas és el que aporta valor. M'ha agradat molt la pregunta de l'Arnau, perquè sí que és cert que aquestes contradiccions són les que et trobes dia a dia, no? I penso que el valor de les nostres empreses és que tenim l'espai de pensar, d'intentar, com deia el Carles, ser autocrítics, de plantejar-te les coses i donar respostes a la societat, no? I donar respostes a vegades que són respostes que, on humilment dius que segurament podies anar més enllà amb el que fas, però que tu, el que intentes és caminar, no? Perquè a vegades, avui en dia, trobo que tenim, hi ha una certa dinàmica, a vegades de seguida som molt ràpids a criticar o a qüestionar, però ens costa a vegades entendre la complexitat de caminar, de fer, no? Perquè si no, jo crec que és important això també. Em sembla, en relació a la pregunta que fas, no?, de la cooperació, a veure, Bacus té una llarga trajectòria de relacions i de cooperació i d'acords. No, és impossible fer el que fem si no comptem amb proveïdors i amb relacions amb tots els territoris, com deia abans, no? Formem part del grup Clade, que és un grup, em sembla, dels més importants, si no el més important, d'economia social a Catalunya, però és economia social, efectivament. Estem en el grup 3T de la cultura, que són empreses molt diverses per estimular el tema de la cultura. Tenim vinculacions i treballem amb Fundesplai, amb la Pere Tarrés, amb la Fundació amb Rosa Sensat. Tenim més de 200 acords amb entitats, institucions molt diverses, la Creu Roja o l'Hospital de Sant Joan de Déu, entre moltes altres. I en aquest sentit estem habituats a fer coses en relació amb altres, o pertanyem, com deia abans, amb el gremi de llibreters, que forma part d'un col·lectiu ben divers i ben singular. Així que, efectivament, jo crec que ens enriqueix les relacions
els acords i la cooperació, i distingiria entre el que són relacions comercials que tenen que existir, les relacions de cooperació, és a dir, treballar junts, i les relacions d'acords, que vol dir fem algú per l'altre i l'altre o l'altre fa algú amb nosaltres. I és normal que, com deia ara el Pau, doncs quan treballes en un sector, al final el que busques també és que la manera de treballar incideixi en la millora del com es fan les coses en aquest sector i, per tant, benefici a la gent en definitiva. Ander, no sé si tu hi vas a intervenir també respecte a aquesta qüestió. Bueno, en esta cuestión nosotros colaboramos con todo tipo de empresas, hacemos alianzas para investigar, para crear negocios conjuntamente, etcétera. Es algo que es beneficioso para que nuestras empresas sigan adelante. Y además, en la última asamblea del Grupo Mondragón, que se llama el Congreso, una de las resoluciones que se aprobó iba en este sentido, que hay que colaborar más con entidades de fuera del Grupo Mondragón. En relación con las contradicciones, yo le he dado muchas vueltas a este tema y personalmente creo que nosotros tenemos contradicciones en parte porque hemos escrito los principios. Las empresas mercantiles no tienen principios o no las han declarado, no tienen contradicción. En cambio, nosotros tenemos 10, pues tenemos contradicciones en cada una de ellas. Si decimos libre adhesión, pero luego en muchas de nuestras cooperativas hoy en día, pues es muy difícil entrar si alguien no tiene un nivel de formación profesional, porque esa industria lo exige, esa persona podrá decir, pues vaya libre adhesión que tenéis, que yo no puedo entrar. En los años 60, 70, 80, hasta hace poco era posible y ahora no. Hay muchísimas contradicciones, pero no solamente de cara al exterior, internamente también. Decía uno de los fundadores de la primera cooperativa, la cooperativa Bulgor, año 1956, que luego se llamará Faulet Electrodomésticos, la G de Ulgor, Gorroñogoitia, cuando se va a jubilar a finales de los 80, dice, tengo cierta pena porque no sé qué pasa con nuestras cooperativas o con las cooperativas en general, que el socio o la socia siempre espera más de lo que le da la cooperativa, espera más de la cooperativa. Pues eso es algo que lo vemos. Eso es algo que lo vemos y eso es algo que lo sentimos. Ahora, si sabemos que es así y si sabemos que hay contradicciones y esas contradicciones se hablan en el Consejo Social, por ejemplo, pues lo llevamos mucho mejor, lo llevamos mucho mejor. Pero yo creo que es una permanente o una constante que eso va a existir. Había, no sé si voleu comentar alguna cosa més respecte a això. Hi havia una pregunta formulada directament en el Pau, per l'Olivera, no? Per al sector d'activitat en el que esteu, no? Que segurament també, doncs el que dèiem, no? Cada sector d'activitat condiciona molt el devenir de la cooperativa i, per tant, bueno, doncs podem fer unes coses i potser unes altres no, no? Llavors, la pregunta deia, considereu interessant que les productores d'alimentació i begudes puguin generar experiències al voltant d'un producte? Distribució sí o no? Són dos preguntes, no? És com, per una banda, fins a quin punt, no? L'experiència de producte, no? Aquesta sobre, diguéssim, venda, diguéssim, d'un producte i després això, si cal ficar-se en l'àmbit de la distribució o no. Bueno, de fet, és molt interessant el que està passant amb l'alimentació i sobretot a partir d'aquesta crisi de la pandèmia. És molt interessant. Ha posat l'alimentació al centre del debat, jo diria, de les nostres vides i també de les nostres eleccions com a consumidors. Però el que és interessant és que el consumidor en l'alimentació passa a ser ciutadà, també. Ens volem alimentar segons els nostres principis, la nostra manera d'entendre la relació amb la natura també. I això, l'oportunitat d'aquesta pandèmia és que això ha passat a estar en primera línia, no? I jo crec que aquí és on s'activen totes les preguntes. Jo crec que nosaltres, com a productors, tenim clar que volem fer un producte arrelat al lloc on neix, amb una noció forta d'origen, i on aquest producte és transmissor de moltes coses. Aquest aliment
porta salut, porta plaer gastronòmic, porta respecte al paisatge, porta inclusió social, porta molts valors, no? És una mica la manera que tenim d'entendre els aliments, no? Com a ambaixadors també d'un territori i els productors que hi ha al darrere. Entendre els aliments així jo crec que et porta a aquesta col·laboració que dèiem territorial, perquè això no és una proposta individual de l'olivera, sinó és una proposta que es vincula amb altres productors que volen treballar en el mateix sentit, sobretot en un moment que l'agricultura i l'alimentació, i sobretot a Catalunya, ha viscut i està vivint un procés d'industrialització molt greu i de pèrdua de molts efectius, de molts pocs pagesos. Llavors, això et porta a buscar com aquesta relació i aquesta col·laboració, no? En relació a la distribució, jo diria, aquí és on els productors estem una mica més... vull dir, som més realistes, de dir, per exemple, nosaltres en el cas concret nostre, si els vins, la distribució es fa a través de distribuïdors, entre cometes, convencionals, que distribueixen vins per zones del territori, doncs nosaltres entrem en aquest joc. El que fem és que aquests distribuïdors entenguin les especificitats de la nostra, diguem-ne, identitat productora. Paradoxalment, per exemple, en el món del vi, si volem vendre i vendre amb el nivell de preus que estem, no podem dir que som cooperativa, perquè malauradament el fet cooperatiu es veu negativament en el món del vi. Quan dius aquest és un vi de cooperativa, la gent interpreta que és un vi que no té preu, és un vi barat, no? Llavors, ara bé, com a productors i com a diguem-ne, hem de palpar molt la societat i l'evolució de la societat, i el que estem veient és que la societat està canviant i que està prenent noves formes de consumir. I en aquest sentit sí que hem de dir, bueno, hi ha una distribució clàssica, nosaltres hem jugat, hi ha una distribució nova on passa per aliar-te amb altres productors, per interaccionar amb les cooperatives de consum, amb un nou tipus de consum que s'està posant en marxa. No? I això nosaltres ho hem d'escoltar, i en aquest sentit tenim una trajectòria i un posicionament que ens fa que ens puguem vincular molt a aquestes noves experiències de consum. Tot el tema del comerç online, nosaltres, per exemple, ara estem modificant la pàgina web, veiem que és una molt bona manera també de que la gent es culli. El que estem veient és que la societat, la gent vol passar de ser consumidora a ser ciutadans. I ja sigui amb l'energia que consumeix, amb on compra els llibres, on posa els diners o els aliments que menja, vol que aquesta experiència de consum no sigui un intercanvi econòmic, sinó sigui una experiència de ciutadania. Jo crec que això és molt interessant. No sé si t'he respost bé, però si hi havia... Ojalà haguéssim més que fessin el que tu dius, perquè sí que és veritat que hi ha més persones que volen no tant ser consumidors i no ciutadans, però crec que davant de l'experiència que estem vivint i de com arrasen determinades plataformes, tenim molt camí a fer encara. Sí, sí. Segurament, eh? Nosaltres, dintre del que cap, som una experiència de dimensió relativament reduïda i, clar, i que tenim un vincle molt gran. Som relativament locals, venem el 90% dels nostres productes els venem a Catalunya. Llavors, sí que en aquest sentit tenim molt vincle amb aquesta societat i sobretot amb aquesta societat civil que experimentem, que cada vegada es mobilitza més, no? Lligat amb això, recomanacions o... no ho sé, o estratègies que estigueu, diguéssim, seguint per afrontar els reptes que ens venen des de les vostres cooperatives? Sí. Bueno, jo no volia parlar, però veig que ja m'he percibit. Que dic, nosaltres és un, diguem-ne, és algo molt clàssic de dir-ho, però entendre la crisi com a oportunitat en la mesura que puguem, de dir, sí que nosaltres intuïm que, o sigui, la restauració ha baixat molt, molta gent està patint molt, però alhora experimentem
que la gent hi ha coses que vol canviar en els seus hàbits de compra, en els seus hàbits, no és només la compra, sinó vincular-se a uns productors, per exemple, nosaltres en concret, que estem al món rural, la percepció del territori després d'aquesta crisi, de la vida als pobles, de com hem de construir un país equilibrat, ha canviat arrel d'aquesta crisi. Segurament a nivell energètic, per exemple, també, no? Una operadora que comercialitza energia verda, doncs també obre un debat molt interessant. Nosaltres ho estem vivint aquí. Jo crec que el repte és com intentem que aquesta crisi creï els costos socials que es genera siguin mínims, però alhora siguin una oportunitat per canviar alguns hàbits que eren absolutament depredadors i que jo crec que no ens humanitzaven. Nosaltres experimentem, quan la gent li agrada consumir els nostres productes, gaudir-los i vincular-se a allò que fem, experimentem que això crea com un ciment social, no? És el que deien alguns, de dir, aquesta experiència de ciutadania i de vincle amb allò que hi ha al darrere dels productes, al final ens humanitza, no? Pues per nosaltres intentem que aquesta crisi sigui una oportunitat per tirar del fil d'aquesta manera d'entendre la teva pròpia activitat econòmica, però alhora la relació amb els teus consumidors, clients i amics, no? Jo potser comentaria tres coses. En relació al moment actual, que estic d'acord que potser sí que cal estar amatent a les oportunitats, hi ha hagut una qüestió en la que tots ens hem vist implicats i ha sigut la immediatesa amb la que hem tingut que abordar la transformació digital. És a dir, nosaltres teníem previst en el pla estratègic un procés molt important de transformació digital de tota l'organització, no només de l'e-commerce, i efectivament el que potser hauríem fet en 3 anys ho hem tingut que fer en 3 mesos, perquè ha estat imprescindible posar tots els recursos disponibles perquè la botiga online funcioni en les millors condicions i perquè el conjunt de totes les botigues físiques puguin també incorporar els elements de la digitalització. Jo crec que aquest és un repte que no podem estar al marge i que té que veure, a més, amb la capacitat del petit comerç, la capacitat de tenir aquesta transformació digital en bones condicions. Però també crec que hi ha una altra qüestió molt important i és que en plena crisi de la pandèmia hem obert al carrer Enric Granados de Barcelona l'espai Abacus, que és el que nosaltres hem proposat com la nostra proposta de valor. És a dir, l'espai Abacus expressa i es veuen, i ho podeu veure i llegir, quins són els valors per als que aposta Abacus des del punt de vista de l'educació, de la cultura, de la ciutadania, de la comunitat, de la diversitat. Per tant, compartir valors, espais on compartir valors, però espais sostenibles també. L'aposta perquè les cistelles per recollir els productes siguin de xarxes que estan tirades al mar i que estan reciclades per convertir-les, no tothom, encara que ho diu el cartellet que posa la cistella, ho identifica. Moltes vegades fem grans esforços i invertim diners perquè la gent sigui més conscient de que quan diem sostenibilitat, què volem dir, però no sempre l'impacte que aconseguim és el que volem, cistelles fetes amb xarxes o, per exemple, l'aposta per vendre sense plàstics i en granel. Bueno, vendre l'engròs és un esforç que moltes vegades té problemes perquè incita més al robatori, però, a més, perquè hi ha gent que, lluny de valorar-ho, diu, caramba, ara ja no puc tocar l'envoltori, li sembla de poca... És a dir, hi ha un conjunt de qüestions, de la inversió que fas perquè els mobles siguin de fusta reciclable, és a dir, una sèrie de coses que suposen un gran esforç col·lectiu i una inversió i que necessites compartir per dir aquesta és la nostra proposta de valor, un espai que comparteix valors, que és sostenible i que, a més, està obert a la ciutadania, tot i que en aquest moment la capacitat per compartir coses amb la gent doncs té, com tots sabem, limitacions. Aquest ha sigut un altre dels reptes que hem afrontat en plena pandèmia per fer-ho possible.
Així que jo sí que crec que hi ha oportunitats, però també hi ha molts problemes, perquè tenir 4 mesos pràcticament les botigues tancades vol dir que hem deixat d'ingressar. I si deixes d'ingressar vol dir que la capacitat que tenim de respondre amb la gent pues, és més difícil, perquè no oblidem que no ha sortit en tot el debat, però que és molt important. Les cooperatives ens financiem amb recursos propis. Per tant, nosaltres tenim el capital social, l'obligatori i el voluntari. És veritat que també hem tingut que demanar crèdits i en aquest moment els hem aconseguit, però les cooperatives no poden buscar diners de gent que posa diners perquè encara que perdis diners puguis seguir avançant com algunes grans empreses que tots sabem que tot i tenint importants pèrdues pues, seguien acumulant capital per tirar endavant. Així que jo crec que aquestes coses són part dels reptes actuals. La transformació digital, seguir apostant per la proposta de valor a pesar de les dificultats i tenir molt clar el rigor de la gestió econòmica perquè el capital que disposem és els recursos propis. Gràcies, Mavi. La Lorena fa molta estona que té la mà aixecada. No sé si, Lorena, et ve de gust preguntar o vols que acabin de fer aquesta ronda així com una mica de com estan afrontant els reptes i després preguntes el que... Sí, endavant. Sí, és que la pregunta era aquesta reflexió de aquest fil era meu i m'interessava només una mica més de matisos a nivell de la necessitat de comunicació. Si voleu ho reprenem després. Molt bé. Sí? Molt bé. Vale. Genial. Doncs això. Vale, yo quiero hacer mención al grupo, la importancia que tiene el grupo de Mondragón, ya desde, bueno, no fue hasta los años 60, bueno, más o menos a los 10 años de la creación de la primera cooperativa, cuando se crea el primer grupo, las cooperativas se van asociando a Caja Laboral, esto se va a llamar en aquel tiempo Grupo Asociado a Caja Laboral, pero dentro de aquel conglomerado van creándose grupos, aunque no es fácil. El primer grupo es en el año 64 y el segundo va a venir 15 años después. Cuesta hacer grupo, cuesta ceder parte de la soberanía. Y luego hoy ya, dentro de lo que es Mondragón, aquello que se llamó Grupo Asociado a Caja Laboral, hoy se llama Mondragón, pues hay subgrupos que se llaman divisiones. ¿Cómo hacemos frente a las crisis? ¿Cómo estamos haciendo frente a la crisis actual? Con la fuerza del grupo, que se traduce en, por un lado, en cuanto a la supervivencia de nuestras empresas. Las empresas en su momento, en marzo, abril, mayo, tienen necesidad de liquidez, acuden al ICO, acuden a la entidad pública que tenemos aquí en el País Vasco, que es el Cargui, pero algunas necesitan más y es el propio grupo, a través de los fondos que tiene, fondos que son creados por los resultados positivos de las cooperativas, pone a disposición de las cooperativas hasta 52 millones de euros. Eso por un lado. Por otro lado, aparte de los dineros, ¿qué es lo que estamos haciendo? ¿Qué es lo que hemos hecho en crisis anteriores? La reubicación de trabajadores. Si yo trabajo en una cooperativa, si soy socio de una cooperativa y me quedo sin trabajo, tengo derecho a trabajar en otra cooperativa del Grupo Mondragón. Si no hubiera trabajo para mí en el Grupo Mondragón, por el perfil que tengo, tengo derecho a recibir formación. También hacemos eso para ser más empleable. Y si aún así no hubiera trabajo para mí en el Grupo Mondragón, tengo derecho a recibir un salario de desempleo por parte del grupo. Para esto último que estoy diciendo, tenemos una cooperativa que se llama Lagunaro y es nuestro sistema privado de seguridad social complementario al sistema público. Lagunaro es parte de nuestra pensión y Lagunaro es aquello que estoy comentando ahora, que son las coberturas que activamos en caso de crisis y ya hemos sufrido unas cuantas crisis, y le llamamos a esa cobertura ayuda al empleo, no ayuda al desempleo, en positivo, ayuda al empleo. Está la reubicación, está la formación, está el salario de desempleo y hay un elemento muy importante que lo hemos aplicado y lo estamos aplicando, que es aquello que llamamos calendario flexible. Este es un mecanismo por el cual ahora no tanto, pero en marzo, abril, mayo,
que no había trabajo en muchas cooperativas industriales, estuvieron al 25% de su capacidad. Tuvimos casi 9.000 personas dentro de este programa que estoy mencionando, el del calendario flexible, que consiste en, si no tengo trabajo durante un tiempo, bien, pues no trabajaré, pero en el siguiente periodo, que son máximo 6 meses, voy a intentar recuperarlo. Y si en el conjunto de ese periodo, el primero, que no hay trabajo suficiente, y en el segundo, que voy a intentar recuperarlo porque hay trabajo, si no se compensara la segunda parte, si la primera parte no se compensara con la segunda, recibiría un 80% del salario. Bien, hemos tenido en calendario flexible unas 9.000 personas y ya nos quedan pocas porque afortunadamente ahora estamos al 90% de nuestra capacidad en el ámbito industrial. Bueno, esos son mecanismos que son posibles a través del grupo. Y el grupo, como decía, pues se ha hecho poco a poco, no se hace de la noche a la mañana. Gracias, Ander. Carles, no sé si vols compartir una mica des de Somonasia com esteu, sí, mecanismes o coses concretes com les que ens explicava l'Ander, no? Així com... Sí, sí, reptes d'aquesta situació que tenim ara. Som Energia va néixer el 2010, que ja estava en plena crisi del 2008, tot aquell moment. Llavors, d'alguna manera, també és la reacció a una situació, no? És com una resposta, eh? I jo crec que ara mateix té més sentit que mai el ser cooperativa, no? És quan busques el suport del grup, no? per aquelles situacions complicades, no? I nosaltres com a cooperativa elèctrica, doncs el que volem és buscar mecanismes, doncs, per fer front a situacions, doncs, de pobresa energètica, situacions complexes que es van generant, que anem veient nosaltres en el nostre entorn, i mirar de quina manera, doncs, des de Som Energia podem donar-hi una volta més, no ser com una companyia a l'ús, sinó, bueno, d'alguna manera demostrar que tenim uns sentiments que van més enllà dels mercantils, no? Sempre amb les limitacions, que evidentment som una activitat econòmica i hem de veure fins on podem arribar, i a més tenir en compte que, de fet, tampoc ens podem extralimitar amb el sentit de que és una funció que segurament li tocaria fer a l'Estat, no? De cobrir aquestes necessitats que potser ara mateix no queden cobertes. Llavors, un dels reptes és com podem facilitar, doncs, aquestes situacions que ens anem trobant, i de quina manera Som Energia pot ser més un actor més directe amb aquest tipus de coses, de temes de pobresa energètica. I després, reptes de futur que tenim nosaltres ara són els de temes tecnològics. O sigui, el món elèctric s'està transformant totalment. Llavors, hem de fer una readaptació perquè en el futur el sistema elèctric canviarà moltíssim. Doncs el tema de que el consumidor a la vegada pot ser productor, el tema de la producció d'autoconsum, de posar-se teulades a casa, doncs és un tema que ja l'hem engegat, que ja estem fent instal·lacions d'autoconsum, però que té que anar a més, i llavors hem de veure de quina manera ho anem gestionant. Projectes de generació. Quan vam néixer, l'objectiu era produir el 100% de l'energia nosaltres mateixos. Ara mateix, cada vegada, com que hem crescut molt amb contractes de llum, cada vegada estem en un percentatge més baix que ens cobrim, no? I alhora estem amb el dubte de que per cobrir aquest percentatge que ens falta, hauríem de fer projectes enormes, i tornem a xocar amb aquell somni que dèiem al principi. Bé, ens imaginàvem faríem una teulada i amb aquella teulada ja tots doncs tindríem la llum. No, hem de fer grans projectes de moltes hectàrees, i aquí comences a xocar. Bueno, i el sector agrari què hi dirà aquí, o com ho fas, no? Llavors, bueno, comença els dubtes i l'única la gestió d'aquestes situacions noves que abans no teníem perquè, bueno, no teníem necessitat de fer uns projectes tan grans, no? I llavors una altra cosa vinculat amb el tema tecnològic i que també ens ve per Europa és el tema de les comunitats energètiques, que aquest jo crec que és el gran focus on nosaltres
O sigui, la Som Energia, un dels motius pels que va néixer va ser el canvi de model energètic. El canvi de model en quant a energies renovables està clar que ja ve sol, o sigui, està invertint aquí a Espanya els grans fons d'inversió, vull dir, aquest canvi ja ve sol. El que hem de procurar, i aquí és on Som Energia, doncs, hi pot fer més, és que aquest canvi de model no només sigui energia renovable, sinó energia en mans de la ciutadania, no? I aquí és on, a través, sobretot, de comunitats energètiques, de col·laboracions amb ajuntaments, coses d'aquest tipus, intentar, doncs, que aquest canvi sigui, doncs, el màxim de proper al ciutadà. Llavors, una mica aquests serien els grans reptes que ens venen ara a nosaltres. Gairebé res. Lorena, que tu tenies la paraula demanada fa molta estona. Tenim un quart d'hora així per acabar, així que micros oberts, si voleu també posar les càmeres. Ja. Lorena, quan vulguis. Sí, bueno, potser he perdut una mica he perdut fins i tot jo el fil de la pregunta, perquè al final anava una mica adreçat a aquesta pregunta, no?, que feia de traslladar una experiència de producte a les consumidores. Per mi aquesta vivència trobo que pot ser un punt molt fort a l'hora d'humanitzar pues els aliments i les begudes, específicament, que és en l'entorn en el que jo em bellugo en comoditat, no? I crec que és molt important per aterrar tot allò que passa més enllà de les xarxes, no? És evident que l'e-commerce i que tota aquesta actualització que hem hagut de fer per poder vendre els nostres productes online i bla, bla, primer, hi ha molta competitivitat a nivell de preu, perquè evidentment les macro proveïdores en aquest sentit ofereixen preus ridículs de distribució, de transport i de tal, i per tant aquí perds competitivitat. I jo penso, em pregunto, i si amb això li ofereixes un valor, no? Pues jo penso, en el meu cas, per exemple, estic fent coses tipus de tastos virtuals, de vendre packs que després propicien una trobada amb els elaboradors o amb les productores, o, bueno, de diferents maneres. I la pregunta una mica, o no sé què us sembla, si és que estic invertint una energia que no serà interessant, o creieu que pot ser una bona llavor per humanitzar una mica el comerç, tot una, sempre orientant-me a intentar transmetre aquell valor, no?, que abans deia, perdona que no me'n recordo del nom, ho tinc apuntat, en Pau, no?, que parlava de distribució, pues, potser ni cal, no?, perquè aquella transmissió de valor no te la fan una mera, de vegades un servei de transport, no?, d'un punt amb un altre, i te compren de vegades molt volum, però es perd l'essència, no?, d'allò. I per mi aquella essència té a veure amb la cura de la societat, i si transmetem d'alguna manera didàctica i experiencial els valors d'aquest tipus de producte, considero que podem transformar la societat incentivant aquest consum, no? Perquè és un consum més enllà de saber que hi ha uns valors de sostenibilitat, d'equitat, etc etc. També és que, a més, t'aporta coses, no? O sigui, no només estàs contribuint a una societat millor, sinó que, a més, estàs gaudint-lo, no?, d'alguna manera directa. M'explico? No sé si... I no sé si us sembla que és una... Perquè, bueno, la meva intenció de... Clar, evidentment, jo ara us escolto, no?, que són macrocooperatives, i penso, jo soc una petita llavor, no?, la meva idea no sé cap on anirà, però... Per mi això és un forat que la societat... És interessant, no?, aportar aquí, però no, m'assembla a mi. I no sé si de la vostra perspectiva, que teniu molt de trajectòria i tal, us sembla que això pot construir, o és un valor que jo crec que existeix i en realitat la gent no ho apreciarà. No sé si és una... Si es cau, eh? I si aquests 15 minuts ens queden els hem d'invertir en una altra història, doncs em semblarà perfecte, eh? Perquè no vull ni molt menys... ocupar aquesta estona de debat. Gràcies. No, jo crec que sí que és cert que la societat és molt més sensible a un concepte ampli de responsabilitat. I això, qui millor ho saben, són les empreses de capital ordinari. O sigui, quan una cervesa fa un anunci, quan comunica cervesa parlant dels plàstics del mar, és perquè ha copsat molt bé que la societat està canviant, no? O sigui, això, jo crec que a vegades tenim, sobretot al món cooperatiu, un repte de comunicar bé
els valors que tenim i allò que estem aportant a la societat. I jo diria que la societat està canviant. Tenim un repte més comunicatiu i d'eines de comunicació i d'explicatives, més de sensibilitat, perquè jo crec que està arribant la sensibilitat. I en aquest sentit sí que crec que estem en un moment interessant pel món cooperatiu. L'altra cosa, nosaltres sempre diem, en el nostre cas, que ens inspira molt de dir, en el cas dels aliments, hem d'aconseguir, jo podia ser aplicable a altres productes, però de dir, tu has de fer el teu producte, el nostre oli, el nostre vi, ha de ser objectivament molt bo. I després, i això tenim avui en dia eines per mesurar-ho, per tastar-ho, per analitzar-ho, ha de ser objectivament molt bo. I a partir d'aquí anem a afegir tots els valors que té i anem a explicar-los, no? I anem a veure. Però si en el nostre cas posem en el primer lloc el producte, perquè si aquest producte no és objectivament molt bo, per molts valors que tingui, no funcionarà, diguem-ne, a nivell, diguem, com a activitat econòmica, no? Nosaltres insistim molt en això i fins i tot volem que amb el consumidor el primer contacte sigui tastar el vincle per un producte molt bo i després que s'interessi més enllà. No volem ser molt explícits amb la comunicació del valor social o del valor cooperatiu, perquè a vegades nosaltres diem més, no volem que sigui un argument de venda, s'acaba convertint en un argument de compra i de fidelització. Si us fixeu, per exemple, els iogurts de la Fageda no apareix en cap moment, que és una empresa d'inserció, però tothom ho sap, o sigui, ho han sabut fer molt bé, no? Però la importància de que el producte sigui molt bo. Jo estic molt d'acord amb això que diu el Pau, com no podia ser d'una altra manera. Lorena, mira, em sembla que el concepte d'experiència de compra és cada vegada més important, el Pau ho deia ara. És a dir, és el que compres i consumeixes, però és també a on ho compres, quina perspectiva tens, com t'han atès, què et sembla, quina experiència t'ha generat abans i després i en la compra, no? I entre aquesta experiència de compra té molt que veure el producte, però també pot arribar a tenir molt que veure qui l'ha fet i com has arribat al producte. Així que, sens dubte, que l'experiència de compra, que és presencial i digital i que pot ser una combinació, serà cada vegada més significativa. Jo només voldria compartir la importància de la comunicació i convidar-te, si et sembla bé, a que vegis en detall l'anunci que hem fet, l'espot que hem fet per Nadal a Bacus, on parlem del Nadal, de les coses importants, perquè ens sembla molt important no només el que compres, sinó qui ha pensat en tu, per què ha pensat, com ho ha embolicat, com t'arriba el producte, etc. Ja fa anys vam fer, cada any fem campanyes vinculades a valors. Vam fer, no sé si recordeu, aquella campanya que tenia que veure amb una joguina que no existia, que es deia Adam, la joguina que no existeix. I a dintre de la capsa hi havia un conjunt, com un decàleg, de criteris per als quals no comprar esbiaixadament amb criteris sexistes o no comprar amb estereotips. Hem posat en valor la importància del joc col·lectiu, posem en valor el que significa estar amb altres, el compartir... Bueno, doncs tot això necessita eines per comunicar. I com deia el Pau ara, la comunicació no sempre vol dir que diguis exactament és que això és d'una empresa que, a més, tots compartim la propietat i distribuïm els excedents en igualtat de condicions i és una empresa equitativa. Això, evidentment, és molt important, però hem de poder posar l'ànima del que volem compartir amb els valors que són els que la gent, jo crec que pot també entendre i fer-se els seus. Doncs moltes gràcies, a tots dos. A tu. I ànim, Lorena. Doncs no sé si l'Arnau o la Núria o en Jairo... Mentre s'animen, si em permeteu, faré una broma. Jo faig com el Pau, no?, que deia que té un pito sudes, doncs això jo crec que no m'ho guanya ningú. Doncs això, que així abans de plegar, no sé si teniu
Alguna pregunta més, l'Arnau, en Jairo, la Núria, no? Sobretot així per compartir. També podem això, no, obrint els vídeos i així ens anirem acomiadant. Jo preguntes no, perquè bueno, les havia avançat i tu ja les has transmès, però m'he adelantat amb ells dos que ja han parlat, però volia agrair, no? Agrair, la veritat és que els que estem a cooperatives petites, que el nostre dia a dia és molt diferent, poder escoltar experiències amb trajectòries llargues i amb aquest, jo crec que també amb aquesta humilitat, no? D'acceptar que hi ha contradiccions, que hi ha límits, que hi ha moltes coses per fer encara, però alhora que ja s'han fet molts avenços, no? I tot això jo crec que ens engresca els que tenim una trajectòria potser més petita, diguem, no? O més territorial, no? Més local, diria jo, no? I res, només obrir a micro per agrair-vos a tots, eh? A tots, totes les vostres aportacions han sigut molt interessants, que hem estat aquí les dues hores encara que no se'ns hagi vist, eh? Gràcies. Sí, això es diu constància, constància total. Doncs, no sé... Lander, jo crec que l'Ander està parlant, però té... Ander! Sí, sí, comparto otra idea. Relacionada con los valores, yo suscribo lo que habéis dicho anteriormente de los valores y quiero también para vuestra reflexión. Cuando se fundan las primeras cooperativas de Mondragón, lo hacen gentes con unos valores muy fuertes, muy sólidos y tienen la gran idea de plasmar esos valores en normativas, en leyes, en normativas de régimen interior, en los estatutos, de manera que las siguientes generaciones que van entrando van a funcionar de manera cooperativa, con sus contradicciones, pero de manera cooperativa, ya sean los millennials, los X, los Z, y se van a afrontar los retos que tenemos delante, como pueden ser la digitalización o el trabajar en base a las ODS, los Objetivos de Desarrollo Sostenible, pues de forma cooperativa, gracias a toda esa regulación, aunque la sociedad y aunque la gente que entre en nuestras cooperativas no sea tan cooperativista como lo fueron hace años. También tenemos, hay que decirlo, un centro de formación que se llama Otalora para formar a nuestra gente. Quiero compartir esta otra transparencia que viene a decir estas cosas. ¿La estáis viendo, no? Bueno, esto está sacado desde pocos metros donde se sitúa nuestro centro de formación. Y con todo, hay que recordar, y a mí esto me gusta recordar, a mí, como decía el otro, me llena de orgullo y satisfacción. Decir que allí donde hay muchas cooperativas, por ejemplo, desde donde estoy hablando, este es el municipio de Mondragón, pertenecemos a la comarca del Alto Deba, pues bien, la comarca del Alto Deba es normalmente en el Estado español la región que tiene menor desempleo. La comarca del Alto Deba es normalmente en el Estado español la región que más invierte en I+D, porque queremos seguir existiendo. Y la comarca del Alto Deba es normalmente en el Estado español que presenta menor desigualdad económica. Si medimos la desigualdad económica en base al índice Gini, pues estamos cerca del top mundial. En el top mundial están Islandia, Noruega, Finlandia. Bueno, en aquel caso se trata de países que, bueno, se crea la desigualdad y a través de un sistema fiscal importante y especial intenta redistribuirlo. Es en el segundo momento cuando se redistribuye. En nuestro caso es desde el primer momento, gracias a la forma cooperativa. Amén. Envidia de... La envidia de todo el territorio peninsular. Pues, doncs això, agrair-vos molt a totes. No em pertoca a mi fer el tancament, però això, un plaer escoltar-vos, sens dubte. I això, el que farem serà recollir algunes de les coses que jo crec que heu anat dient perles no, molt interessants, i les utilitzarem, si us sembla bé, demà pel tancament de les jornades. I això, un plaer per part meva. De part del Servei d'Emprenedoria i Economia Social, doncs donar-vos les gràcies a les participants, primer, que han estat molt poquetes, però que aquí, tot i ser poques, ens mantenim i totes les activitats els gravem, perquè llavors els recuperem i els pengem a la web de Terrassa Cooperativa i la gent els pot anar veient en diferit.
i també donar-vos les gràcies a les cooperatives que avui ens heu acompanyat per dialogar, per conversar, per pensar, per criticar-nos, per, bueno, per una mica entrar en el que preteníem, no? Que era una mena d'això de diàleg. I que demà seguirem amb les jornades professionals, que tenim doncs, només durant el matí, que trucarem una part d'intercooperació entre empreses i entitats de la ciutat i llavors tractarem temes de finançament. I estem acabant ja la Terrassa Cooperativa, així que gràcies a totes i a tots i ens veiem. Res més. Gràcies. Adéu, bona tarda. Gràcies a vosaltres i molt d'ànim. Endavant. Seguirem. Endavant. Gràcies. Sento córrer pel meu cos. L'aire s'esvera i em toca la cara.